L'experiència d'Albert Roder com a tècnic assistent a l'Inter de Miami s'ha vist interrompuda de cop per culpa de la pandèmia de la Covid-19. Semblava que dilluns s'havien de reactivar els entrenaments, però la situació actual ha fet posposar el retorn fins al 15 de maig. Els clubs de la Major League Soccer voldrien que es comencés abans i estan fent propostes de com s'haurien de desenvolupar aquestes sessions de preparació. Per exemple, un jugador cada camp, estem parlant d'un jugador cada 7.000 metres quadrats, amb protocols sanitaris, etc, etc. I estem veient si així ens poden deixar entrenar una mica abans del 15 de maig, ni que sigui de forma individual. I després suposo que paulatinament ens aniran deixant entrenar en grups, i després dels grups doncs ja amb tot l'equip, i després haurem de tenir unes setmanes de seguretat a nivell físic perquè els jugadors tornin a la competició amb garanties. Roder està gairebé convençut que si es torna es canviarà el format de la Lliga i que els partits es disputaran sense públic als estadis. L'entrenador ripollès ha explicat que fa 7 setmanes que la competició està paralitzada per evitar la propagació del coronavirus. Malgrat això, el contacte amb els jugadors ha estat constant. Roder explica que s'ha fet una gestió d'acompanyament. Hi ha nanos joves que no són americans i estan lluny de les seves famílies, estan vivint sols, i la veritat és que emocionalment aquesta gestió els està sent complicada. Llavors estem fent molt esforç també per fer una gestió d'acompanyament d'aquests nanos. El tècnic de Ripoll es mostra optimista i creu que ja es comença a veure la llum al final del túnel. Comenta que l'afectació de la pandèmia és major o menor en funció de l'estat. A Florida la situació no és tan greu com a Nova York o Califòrnia.